Què tal? Com esteu? Bon dilluns. A veure... Vaig esperant que us comenceu a connectar i vaig a buscar algunes de les coses que m'heu dit sobre el directe d'avui. Vaig a deixar-vos per aquí darrere la imatge del temazo d'avui i us explicaré una mica d'on ve. Val? A veure... Aquí està. A veure si us dutxeu amb la vostra canalla. No sé si teniu peques les persones que ara mateix esteu per aquí. Val? Però avui fem temazo. Vaig a posar el tema aquí també per si les mosques, perquè durant una estona tindrem això de fons, però després ho trauré perquè així us vaig veient i vaig a començar també la transmissió a través de Facebook. A veure... Molt bé. Doncs com esteu? Com ha anat tot? Mireu, espero que estigueu bé, ja veieu com estan anant les coses, no sé com anirà tot, val? Vale. Vaig llegint-vos, perquè ara veig aquí un tema molt important, que és un tema dutxes, banys, què passa quan la criatura no és teva, no? Quan és la criatura de la teva parella, o sigui que... Aquí tenim uns quants temazos oberts, Sí, molt bé, veig que de moment tothom va dient que sí, De fet, ha sigut aclaparador, Us explico, primer faig el directe aquí en català, després el faré com sempre en castellà, val? I ara us situaré de què ve que avui vulgui parlar de tot plegat, val? Com sabeu, com que cada cop són més persones les que estem aquí, doncs sempre explico, faig 5 cèntims els primers minuts de què estem fent aquí, qui sóc jo, val? I què és això del Consell de dilluns. De fet, el Consell de dilluns ara ja fa uns 4 anys que l'estic fent i no des de tant al principi els directes, no sé si des de tant al principi els directes, va anar tot molt a la part. I perquè llançava preguntes, frases, no? I em veia com amb la necessitat d'ampliar i explicar una miqueta més i per això vaig començar a fer els directes, val? I sobretot el que faig és parlar sobre els temes que jo més domino, que són de la meva especialitat, no? Com pot ser temes de parella o relacions sexoafectives, sexualitat, educació sexual, que és un dels temes que avui tenim, i llavors maternitats, val? Tot allò perinatal, i sempre tenint en compte la perspectiva de gènere, no? Us situo en per què avui estem parlant d'això. Aquest cap de setmana jo rebo molts missatges, de fet no em dóna la vida per respondre a tothom, però ho intento, a vegades vaig a pas de tortuga, però intento no deixar missatges per respondre, tot i que, evidentment, sempre me n'oblido algun, vale? Llavors aquest cap de setmana vaig rebre un missatge d'una persona que em va dir què en penses d'això? I em va enviar la publicació d'una psicòloga perinatal que no era catalana, no era espanyola, no us ho puc assegurar. Sé que tenia una bandera argentina, però tampoc és que hi hagi una bandera argentina no vol dir que sigui argentina, val? Que parlava sobre banyar-se amb la canalla. I feia unes afirmacions que, uau, a mi em van xocar una mica i li vaig agrair moltíssim a la persona que em va compartir aquest tema que m'ho enviés, val? I llavors vaig pensar, doncs dilluns pots parlar d'això, val? Perquè sou moltes les persones que teniu canalla i com que la canalla no va amb un manual d'instruccions, doncs no saps moltes vegades si ho estàs fent bé o no ho estàs fent bé. I com que a més ens trobem amb informacions molt, molt creuades, doncs sovint els dubtes no venen i no saps ben bé per on tirar, val? Mireu, jo, davant de la pregunta que més us l'he formulat, jo llançava el consell aquest dematí, però he llançat una caixeta de preguntes i a més sense marcar opcions, és a dir, he deixat que vosaltres em digueu el que penseu
i la pregunta era, doncs, fins quan està bé el dutxar-se amb la nostra canalla, i fins que ens demanin a sols, sempre, no? Fins l'edat que totes dues ens sentim còmodes, hasta que tu hija ya no quiera, ¿no? No sé, dudo que con 13 años quieran bañarse contigo, ¿no? Con los padres. Fins que ell o ell ho demani, hasta que ambos quieran, fins que ells vulguin. Diu, ho faig amb una criatura de 3 anys i estic embarassada, ho seguiré fent amb la criatura que ve. O sigui que sempre que ells vulguin. Diu, jo vaig fer-ho fins als 10, fins que la meva filla va decidir que volia intimitat, ara en té 14. O sigui que molt, fins que el capiguem a la banyera, és a dir, que sí que m'he trobat com dues coses, no? No m'he trobat a ningú, ara mirant, repassant, no m'he trobat a ningú que em digués, ui, no, a partir de certa edat, malament. És a dir, m'he trobat que tothom deia fins que alguna de les persones allà no estigui còmoda o fins que la logística de l'espai ho permeti, no? Perquè, clar, depèn de si sou 2, 3, 4, tens una dutxa, una banyera, de quines mides, doncs el que hem de mirar primer és de no prendre mal, sobretot, val? Llavors, crec que és un tema que moltes persones tenim molt clar, però em trobava amb això, no? Vull que em digueu a veure què en penseu, val? Em trobava, doncs, amb això, amb una psicòloga perinatal. Jo no tinc ganes d'assenyalar perquè cadascú és professional, cadascú té la seva justificació, val? Cadascú està formada com està formada, val? Però sí que explicava, doncs, en un post que va elaborar, doncs, la importància d'explicar a la nostra canalla, doncs, com són les parts del seu cos, ensenyar-los-hi, no? I poder posar l'etiqueta correcta, val? Utilitzant, generalment deia les paraules que són, en algun cas utilitzava algun sobrenom, val? Ja sabeu que jo sempre defenso que la canalla, per coherència, perquè no s'emboliquin, és molt millor que primer els diguis el nom tal qual, perquè a més no té cap sentit que els diguem el nom tal qual de gairebé totes les parts del nostre cos, però que en canvi, quan ens passem pels genitals, els hi canviem el nom, vale? Fins aquí molt bé, vull dir, la intervenció d'aquesta, pensava, ai, jo estic d'acord amb tot el que diu aquesta persona, no sé per què m'envia aquest post, no? Però vaig anar llegint, i llavors parlava d'aquest moment de la dutxa. Sí que és cert que nosaltres, com a persones adultes, el que hem de promoure és que la nostra canalla aprenguin a dutxar-se, no? I aprenguin a netejar el seu cos, però és tot un procés, vull dir, no sé com vau aprendre vosaltres a entendre, no? A captar que el vostre cabell ja no tenia sabó, que ja us havíeu esbandit bé el sabó, val? És tot un aprenentatge, que això la canalla amb 4, 5, 6 anys encara són molt petits, no? Per tant, és un aprenentatge una mica a llarg plaç, val? Però és bo que promoguem que ho puguin fer. Val? Això està molt bé, de fet també és una manera de parlar del propi cos, de fer una mica de prevenció de l'abús sexual, si els expliquem que nosaltres els toquem per netejar-los perquè encara no en saben, però que la idea és que ells vagin aprenent, perquè l'única persona que pot tocar el seu cos amb el seu propi consentiment doncs és aquella criatura mateixa. Vale? Però sí que em va sorprendre moltíssim del post d'aquesta companya que també estava especialitzada en psicologia perinatal, que deia que era molt important ensenyar el concepte d'intimitat a la nostra canalla i que, clar, que a partir de certa edat, si tu et banyaves amb les teves criatures, doncs que veien els teus genitals i això els feia confondre amb el concepte d'intimitat. I a més, barrejant, ara no recordo si el post més o menys anava per aquí, crec que sí, barrejant el que si no tenen clar el concepte d'intimitat poden tenir més dificultats a l'hora de detectar possibles abusos sexuals, val? I, per tant, recomanava que si havies de banyar la teva criatura i que si t'havies de ficar a la dutxa o a la banyera amb la teva criatura, que ho fessis tapant-te els teus genitals amb un banyador, parlava d'una malla, m'imagineu com unes polaines de l'època, no? I clar, de cop i volta, a mi el cervell em va explotar, val? Vull que ho sapigueu, a mi em va explotar, val? Entenc des d'on ho explica, entenc entenc des d'on ho explica, val?
tampoc aniré a justificar coses que potser jo tampoc acabo d'entendre, no? Però sí que em plantejo el per què sempre estem sexualitzant d'una manera com pornogràfica els nostres genitals, no? És a dir, els meus genitals són els meus genitals i formen part del meu cos exactament igual que ho forma qualsevol altra part del cos. I si no estic amagant el meu nas sempre i no mostro vergonya pel meu nas davant de la meva canalla, per què els genitals han de ser una part que jo amagui? Hi ha diversos motius. Perquè la sexualitat és un tabú en la nostra societat, això aquí a la Xina popular, és a dir, a tot arreu, val? És un gran tabú i com que en el cos se'ns representa o se'ns ha intentat representar únicament en els genitals, doncs sembla que els genitals els hem com d'amagar o tenim com moltes més vergonyes, val? L'altre, perquè sempre que estem pensant en genitals estem parlant en sexe i en sexe d'una manera coitocentrista, d'una manera eròtica, i els nostres genitals, doncs, a part de poder-nos donar plaer i viure, evidentment, l'erotisme que ens poden despertar, doncs també és la via per la qual podem orinar en aquella zona, és a dir, formen part del nostre cos, que siguin sexuals no vol dir que no els puguem veure, no? O que anem a causar un trauma a la nostra canalla, no? I em va impactar moltíssim, no? Aquest tapa't per banyar-te amb la teva canalla. Jo a l'acte em vaig pensar, aquí sí que es pot crear una sensació de això no està bé, val? Amagar els genitals s'està diferenciant moltíssim de la resta de les parts del cos, no? I em va impactar molt el que aquesta psicòloga deia. Vaig a treure la imatge de fons, que així veig una miqueta també el que em dieu per si feu algun comentari. Vale? A mi em va impactar moltíssim. No sé com ho veieu, de fet, suposo també tota la gent que més o menys esteu aquí a Instagram, doncs, seguint-me i que heu vist la publicació i que m'heu respost, doncs suposo que ja sabeu quin tarannà respiro jo i quina és la meva formació, quina és l'educació sexual per la qual jo treballo, i evidentment està el que tu puguis dutxar-te amb les teves criatures sempre que vulguis, no? I és evident que entre els 11, 14 anys, que és aquest moment en el que, no, a partir de 11, 12, que s'entra l'adolescència, doncs, hi hagi com aquesta fase de vergonya, però perquè socialment ens ho han venut així, d'acord? I llavors potser no vulguis o no estiguis còmode dutxant-te, perquè és que al final hem sexualitzat tant d'aquesta manera pornogràfica el nostre cos i els nostres genitals que al final no estem còmodes segons quines edats mostrant segons quines parts del nostre cos. Però en un món en el que la sexualitat la visquéssim d'una manera supernatural no ens passaria res, és a dir, és més, no? Inclús l'altre dia pensava, no? Arrel d'això pensava, tu ara et dutxaries amb la teva mare o amb el teu pare? Penso, home, segurament no diríem, oita, fem una dutxa col·lectiva perquè ens ve de gust, no? Segurament no, però ostres, si no quedés més remei, jo què sé, si ens quedessin 10 minuts per dutxar-nos i estem en la mateixa casa i només hi ha una dutxa, doncs potser diria, va, doncs ara dutxa tu. No sé, a mi no em fa res veure el cos nu dels meus pares ni que ells puguin veure el meu, perquè en el fons no deixa de ser això, no? Un cos. I aquí sí que a casa meva, per exemple, he tingut uns grans exemples de normalitzar com és el cos i els nus sense cap mena de problemes. A veure què em dieu. Ho trobo una borrada, això de tapar. A mi m'han criat, suposo, un tabú i jo amb el meu nen no ho faig. Exacte, no? Perquè entenem que tapar implica convertir més en tabú això, no? Nosaltres ens vestim junts, tots, encara que la meva parella no sigui el pare de la nena. Ella no ho veu com algo sexual, simplement ens dutxem per netejar-nos o ens despullem per vestir-nos. És que, veieu? És a dir, ens despullem per dutxar-nos o per vestir-nos, no? I ens dutxem per netejar-nos. És a dir, és una cosa tan senzilla com això, no? Llavors, tant sexualitzar el cos nu, sembla que l'única cosa per la que serveixi el cos sigui per al sexe, però aquesta visió pornogràfica. Evidentment que veure'ns en família també és sexual, però no des d'aquesta visió pornogràfica. La sexualitat forma part de la nostra vida i som éssers sexuals, no? I sexuats. Per tant,
no passa absolutament res, no? Però a vegades, no sé, llavors, per això moltes vegades, ara amb això, què us vull dir? No us vull dir que em carrego tot el discurs que té aquella persona, jo no hi estic d'acord, val? El més important és que, per exemple, perquè els professionals que fem teràpia, que fem acompanyaments, que fem assessoraments, que fem educació sexual, no som innocus. És a dir, si tu vens amb mi, jo et parlaré des del que jo he après i he reflexionat i he construït que és saludable. Per tant, és molt important que quan tu escollis una persona que sigui un professional de la psicologia, la sexologia, el que sigui, i hagis de fer un procés terapèutic amb aquella persona, el que aquella persona t'està explicant quadri amb tu. Val? Però clar, si jo ara dic, ara imagineu-vos que ara jo digués, és molt important que us tapeu els genitals quan us dutxeu amb la vostra canalla, perquè si no, no entendran quin és el concepte d'intimitat i llavors tindran més risc de patir abusos sexuals. Oh, clar, llavors evidentment tothom a comprar-nos unes palaines per tapar-nos, no? Perquè si mostrar els meus genitals vol dir que tindran més risc de patir abusos sexuals perquè no discriminaran bé en quin moment algú està passant una línia que no toca, doncs clar, la por farà que jo prengui aquesta decisió, que potser no l'acabo de veure, però com que algú que és expert m'ho diu, i llavors, clar, això és molt perillós, val? Ja sé que el sentit comú és el menys comú de tots els sentits, però si entenem que estem hipersexualitzant, hiperpornografiant el nostre cos, només veient una funció de la nostra sexualitat, quan el nostre cos, la sexualitat que té el nostre cos és molt àmplia, doncs podem entendre que podem netejar-nos, dutxar-nos, vestir-nos, despullar-nos davant de la nostra família i no passa res. Sí que és cert que hi ha l'element que ens apuntava per aquí una de les persones que ha explicat, no? Que la seva parella no és el pare de la seva filla. Ostres, clar que és important això, no? I podem pensar, ostres, hi ha més risc. No és que hi hagi més o menys risc. Tu has de veure amb què et sents còmode amb la teva família. Per tant, si la teva parella, que pot ser o no el pare o la mare de la criatura amb la que us dutxeu, us voleu dutxar tots junts, si esteu còmodes, endavant, d'acord? Per tant, jo crec que aquí hi ha una part que és el com et sents còmode tu, Espereu-vos, que em dèieu algunes coses. Jo sí que ho faig, però tinc dubtes fins a quina edat ho puc fer amb el meu fill. Té 9 anys. Doncs, Anna, el que dèiem al principi, segurament cadascú marcarà el seu ritme. Quan el teu fill estigui incòmode, perquè arribarà un moment en el que estarà incòmode. No perquè sigui orgànic estar incòmode, sinó perquè ho hem integrat, no? I ens han educat perquè en algun moment algú no es vulgui mostrar, no? Llavors ja està, és a dir, s'ha de respectar. Si tu estàs còmode i ell no, doncs podeu deixar de dutxar-vos, val? Però crec que és molt important que vosaltres, a casa, l'exemple sigui el poder mostrar el cos i la nuesa sense cap mena de problema, com algo superorgànic com és, no? La Cris diu, a casa meva sempre s'ha tractat el tema del cos nu com algo natural. Actualment tinc un nen de 23 mesos que sempre que ha volgut s'ha dutxat amb nosaltres i li parlem de les parts del cos no? Com són, com algo normal, no? Exacte, és que és això, és tal qual, veieu? O sigui que en el fons tot aquest directe d'avui era per donar-vos la raó a totes les persones que m'heu respost, val? Quan? Fins quan? No ho sé, nosaltres a casa el moment dutxa és meravellós i perquè no hi cabem gairebé tots 4, a vegades ens hi fiquem tots 4 i és molt divertit, no? I no és aquest... Sí que forma part de la nostra sexualitat, però no és sexe, ni molt menys, val? A veure si ens canviem les ulleres d'aquest aprenentatge tan pornogràfic que hem fet, no? Tan eròtic, tan explícitament coitocentrista i genitalocentrista, i comencem a veure que no passa absolutament res i que el que és més important és que estiguem còmodes, val? Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins aquí la reflexió, en Xavi. El cos i la nuesa són meravellosos, només cal normalitzar allò que fa temps que han tret, la naturalesa humana, la bellesa. Aquí està, no? Aquí està, és a dir, hem desnaturalitzat... Últimament estic utilitzant poc la paraula natural, perquè l'altre dia vaig veure d'on venia i no és tan orgànic. Però bueno, per això dic orgànic ara, no? Però és que al final què hem fet? Treure l'essència d'algo tan important com és el nostre cos, no? O sigui que... Nosaltres a casa molt lliures en això, perquè a casa de mons pares no hi ha hagut tabú mai
amb els meus pares i ens banyàvem amb mon pare i som dues noies. Ara amb els fills no hi ha pudor ningú. És el què? És això, no? És el tema del pudor. On està el pudor, no? Pues a casa, en família, si som una família saludable i sana, no hi ha d'haver cap mena de límit, no? Una persona em va dir que arribada a una edat, despertar sexual dels nens, millor no fer-ho per no tenir imaginar recurrent a l'hora d'ell explorar-se. Aquest imaginari fotogràfic, sí, perquè suposo que no et coli a tu en el seu imaginari, no? És molt salvatge, és a dir, és molt salvatge, és la meva opinió, vale? Però què és el despertar sexual de la canalla? La canalla està desperta sexualment des d'abans de sortir de l'úter matern. O sigui que el despertar sexual, és que no hi ha despertar sexual, és viure la sexualitat de diferents maneres, val? L'Albert ens diu, és el més normal, no? I tant, claríssim. Per tant, amb la calma, val? Seguiu-vos dutxant i banyant-vos amb la vostra canalla, si esteu còmodes, si totes les persones esteu còmodes, i només faltaria, A nosaltres ens serveix per explicar la reproducció i també per anar treballant la prevenció dels abusos. Exacte, Eva. I al revés, no? El que dèiem al principi, aquesta noia deia que llavors potser no discriminen la intimitat, per tant tenen més risc, no al contrari, tu els estàs parlant clarament, i si nosaltres parlem clar amb la nostra canalla. I a més em quedo amb una cosa que va dir una vegada una experta en abusos sexuals, la trobareu en l'Instagram, en el compte Mami Salva, que deia, i si a més tu, com a mare o com a pare, parles obertament de l'abús sexual, de l'educació sexual de la teva canalla, i expliques, parles i anomenes l'abús sexual, com que l'abusador sol estar en l'entorn proper, si veu que tu en parles amb normalitat, que sap que li ensenyes a la teva canalla com detectar un abús, això tira enrere els abusadors, val? Evidentment, aquí hi ha un parèntesi. El percentatge més gran d'abusadors està en el nucli familiar, proper, persones conegudes, família propera, sí. A vegades és inclús un pare, val? Està clar, d'acord? Però, ostres, el que no farem és deixar de fer una cosa de manera natural, val? Perquè, clar, si tu estàs pensant que la teva parella pot ser una persona que abusa, llavors la meva pregunta és, i què estàs fent per adonar-te'n, per confirmar-ho, per veure si realment és així, si tens sospites, val? Evidentment, si tens sospites, jo quasi que no soc experta específica en abús sexual infantil, però evidentment no compartiria dutxa amb algú, intentaria no compartir vida amb algú que jo pensés que és una persona abusadora, val? I com que sé que és molt difícil viure una experiència d'aquest tipus, doncs intentaria buscar ajuda per veure què puc fer per descobrir-ho, val? Però en general, les dutxes familiars són super divertides, no? L'Albert ens diu, jo no tinc canalla, però quan en tingui segurament em dutxo amb ells, sang de la meva sang. Aquí està, no? És el compartir, l'ensenyar, també s'ensenya l'higiene molt més fàcilment si esteu allà, no? O sigui que aquí ho tenim, val? Moltes gràcies. Apago aquest directe en català i me'n vaig a fer exactament el mateix en castellà. O sigui que si us heu perdut alguna cosa us convido que vingueu ara d'aquí 2 minuts. I ara, mentrestant, es pujarà aquest vídeo a Instagram TV, queda penjat al Facebook, d'acord? I tard o d'hora es penjarà al YouTube, d'acord? Moltes gràcies. Xavi, un petó. Amor, ens veiem dijous. Que vagi molt bé, m'acomiado primer, com sempre, de Facebook. I res, moltíssimes gràcies per tots els vostres comentaris, em va superbé rebre feedback vostre i ens veiem aviat, d'acord? Ai, gràcies a vosaltres, una abraçada, que us vagi molt bé. Adeu!